L'Oficina Integral de la Seguretat Social de Mataró deixarà d'oferir atenció presencial a partir d'aquest dilluns perquè no tindrà vigilància privada i els funcionaris que hi treballen no volen atendre els usuaris sense aquest suport. Com a solució provisional es mantindrà l'atenció telefònica des de Mataró i es reubicaran alguns funcionaris a les oficines de Calella i Badalona, on a partir d'ara també caldrà anar-hi per fer gestions de manera presencial. Els vigilants de Mataró treballen per a GFS Security, empresa que ara està en procés de venda. Segons expliquen, fa 2 mesos que no cobren i per això han decidit deixar d'anar-hi. La tasca dels vigilants consisteix en rebre els usuaris i en derivar-los a l'Institut de la Seguretat Social, la Tresoreria i la Unitat de Recaptació Executiva. En aquesta última oficina, sovint han de fer front a situacions tenses, com les que generen pels desnonaments. Desde la nómina del mes de mayo estamos sin cobrar y bueno, ahora la situación es que estamos trabajando pero haciendo las horas justas y claro, cuando llegamos a las horas pues esto pues lo dejamos al descubierto porque ya no podemos trabajar si no cobramos, vamos. Perjudica a los funcionarios, nos perjudica a nosotros principalmente, que somos los afectados en este aspecto y luego lo último que afecta al usuario. Els funcionaris lamenten el moment que estan vivint els vigilants i la incertesa de tot el personal de l'oficina, que ara hauran de treballar de forma rotatòria a Calella i Badalona. Però el que els preocupa realment és com afectarà aquest tancament entre les persones que atenen de forma presencial a l'edifici de Jaume Balmes, sobretot pensionistes i gent sense recursos. Que pensin en aquesta gent. Tant que es parla dels pensionistes, som la majoria de persones que venen aquí cada dia i que nosaltres no només atenem en cita prèvia, sinó que els atenem en el punt d'orientació, que ara ja no estarà. A partir del dilluns aquest punt d'orientació no estarà. No hi haurà ningú per poder oferir el nostre servei, que és el que nosaltres volem, oferir un servei públic i de qualitat. Des del Ministeri de la Seguretat Social insisteixen que l'oficina de Mataró seguirà oberta perquè mantindrà l'atenció telefònica. Expliquen que rescindir el contracte amb l'empresa responsable de la vigilància i fer-ne un de nou no és tan fàcil i cada moment han demanat ajuda a la Policia Nacional per cobrir les baixes als vigilants. Segons ha pogut saber TV Mataró, la situació afecta també l'oficina de Granollers i la de Cornellà de Llobregat.